Anem a començar, d'acord? Comencem la sessió plenària extraordinària del ple de l'Ajuntament de Poblenou. El punt 1 és aprovació del reglament de productivitat, d'acord? En este cas, en l'aprovació d'aquest document, el que es pretén és regular objectivament el que és la concessió i de més del complement de productivitat del personal de l'Ajuntament del Poblenou. D'alguna manera, sempre el que es pretén és afavorir l'especial rendiment, l'activitat extraordinària, interès, iniciativa, compliment d'objectius que des de l'àmbit polític es creguen necessaris i sempre contempla funcions que d'alguna manera no estan incluïdes dins del seu lloc de treball o que són d'una activitat extraordinària que no és el caràcter ordinari del lloc de treball. ¿Vale? Això és, no és que siga una demanda, anava a dir, però sí que és una necessitat històrica perquè mai hi ha hagut un reglament de productivitat a aquest Ajuntament i consideraven que és necessari que l'haguera perquè estiguera reglamentat objectivament i tot estiguera ben valorat i delimitat. Per tant, aquest reglament de productivitat ja ha passat per la Mesa General de Negociació als Sindicats, s'ha acordat en ells, en algun modificacions sobre el primer borrador i eixit avant, ¿vale? S'ha acordat per la Mesa. Per tant, es tracta d'aprovar-lo per plenari per a publicar-lo i posar-lo en funcionament. Per tant, si vos pareix, anem a procedir a la votació. Vots a favor del reglament de productivitat? Vale. Passem al punt 2, en aquest cas és el reglament de segona activitat. Vale? Un moment. El reglament de segona activitat... Vale? És, diguem, aprovar la possibilitat que permetís la legislació per a la policia local, els cossos de policia local de la comunitat valenciana, d'acord? Que per una sèrie de raons, com poden ser edat, antiguitat, deteriorament físic o psíquic, categoria, formació i demés, poder passar a un règim de segona activitat, d'acord? Vale? Mai ha estat al nostre Ajuntament, ho enteníem necessari poder-ho fer i res, el mateix. Ha passat el mateix procediment, ha passat per la Mesa General de Negociació, s'ha aprovat el que es pretén en això és dotar d'una eina, d'una ferramenta objectiva que garantitzi una adequada aptitud psicofísica mentre estiguin en actiu, assegurant que és l'eficàcia del servei, d'acord? En les necessitats que l'Ajuntament pugui tindre. Al respecte, sí que s'ha de presentar una esmena sobre el document inicial posat dins la convocatòria produïda per negociacions en els propis sindicats, d'acord? El document en l'esmena ha sigut incorporat ara mateixa, però per si no heu tingut ocasió a veure-ho, vaig a compartir la pantalla en el document esmenat i vaig a explicar quin punt és el que correspon a l'esmena. Ho veu? Ho veu bé? És el punt 7, el que està en roig, val? Vale, un moment. Dins del punt 12, vale, del reglament de segona activitat, on venen delimitades les funcions a realitzar, vale? Artículo 12, funciones, són funcions compatibles a tot el funcionari de segona activitat del dret o de facto les siguientes, vale? Uno és atenció a la ciutadania, mantenimiento policial, policía administrativa, 4, intendencia, 5, vigilancia y control policial, edificios municipales, 6, miscelánea, y 7, este, el de funciones de inspector de urbanismo, es el que se ha modificado al contingut, ¿vale? Especificant més totes les funcions i demés.
No és una alta modificació, ni és generalista de tot, però és el que s'ha modificat, d'acord? Per tant, aquesta és l'esmena que a continuació anem a procedir a la votació, d'acord? Si ningú té res a dir, passem a la votació. Vots a favor de l'esmena del reglament de productivitat? Vale. I ara vots a favor del document final una volta aprovada l'esmena del reglament de segona activitat. Vots a favor? Vale. Per tant, passem al punt 3. El punt 3 és l'aprovació del protocol de violència laboral per a les administracions locals. Vale? L'objectiu és la prevenció i la millora de les condicions de treball i la seguretat i salut dels treballadors, especialment en el que, diguem, en el que fa referència o en el que rodeja el tema de la violència laboral. Vale? Es vol complir en les funcions preventives i millorar la qualitat de la vida laboral i prevenir qualsevol tipus de violència laboral que es poguera donar i protegir a tots a les persones que presten els seus treballs per a la corporació, per a l'entitat, vale? I per què no, pues, aconseguir un àmbit lliure de violència laboral, vale? Este protocol s'ha treballat en el Servei de Prevenció de Riscos Laborals, s'ha treballat en els sindicats i s'ha aprovat per mesa negociadora també s'ha acordat per mesa negociadora celebrar el 8 de juliol. Per tant, estava aprovat per la unanimitat de les forces sindicals i, en aquest cas, de l'equip de govern que representa l'Ajuntament. Si no teniu res més a dir, passaríem a la votació del punt. Vale, doncs, vots a favor? Vale. Passem al punt 4, que és l'expedient de gestió 1030/2021. Que en aquest cas és per a aprovar la modificació de l'ordenança que regula la taxa de l'Escola de Música 2021. Li passa la paraula al company Víctor per a que puga explicar-ho amb més deteniment i millor que jo. Val, correcte. El que es presenta avui és una modificació de l'ordenança que hi havia. Vale? Cal dir que l'última ordenança que va aprovar és del 2009, per tant ja fa més de 10 anys que va aprovar l'última ordenança i, per tant, estava molt desfasada. Hi ha cursos nous, hi ha activitats noves que hem partit d'Escola de Música que no estaven ben reflexades i, bueno, per un costat sí que mostra la deixadesa que ha hagut un poc de cara a l'Escola de Música i també, pues, el nostre intent, no?, de regular-ho tot i apostar per una escola de música de qualitat. Este nou reglament és molt més modern, vale? Sí que ha hagut una xicoteta pujada d'alguns preus. Vale? Per un costat, la matrícula passa de 25 a 30 euros i, a més, també hem posat un complement de 10 euros per a aquella gent que tingui instrument en matèria de manteniment, reparació, cessió d'instruments. Ja que l'Ajuntament fa un esforç gran en cedir instruments, almenys que l'alumnat que tenim que sigui un poc conseqüent i conscient d'allò que té en les seues mans. I després, les modificacions que s'han fet, que oscil·len entre 2 euros, 3 euros, 5 euros, s'han fet a regla A si les classes eren individuals o si les classes eren grupals, ja que entenien que, bueno, hi havia una gran diferència entre classes grupals i classes individuals que no estava reflectida. I, finalment, una altra demanda que s'ha inclòs, que no estava en l'última ordenança, és el tema de les famílies monoparentals. Cada dia són més les que hi ha. En el nostre poble tenim alguns casos i alguns estan en l'Escola de Música i, bueno, pues, ja que era una demanda, també s'ha volgut reflectir un descompte en l'ordenança actual. Que, bueno, sí que venia aplicant-se, però no estava regulat com a tal en l'última ordenança. I res, si algú té alguna pregunta respecte a preu, respecte a canvis, pues que la faci, i si no, pues bueno, procedim a la votació. Vale, doncs en aquest cas procedim a la votació. Vots a favor de la modificació de l'ordenança de taxa d'Escola Música?
El punt 5 i últim d'este plenari és l'expedient de gestió 1830-2020, que és l'aprovació de la massa salarial de 2019. En aquest cas està compost per un informe del secretari interventor d'octubre del 2020 i ara informe de secretaria i intervenció de la secretària interventora accidental actual. La massa salarial, passa a aprovar-se la massa salarial com contempla l'article 103 bis de la llei reguladora de les bases de règim local, que contempla l'obligació d'aprovar anualment la massa salarial del personal del sector públic local. Aquesta iniciativa va començar aprovant des de que vam entrar al govern el 2018 per a gastar-ho de base per als càlculs de l'acció social del personal de l'Ajuntament, així com complir amb la normativa d'aplicació. En aquest cas, segons es desprèn de l'informe, el capítol 1, la massa salarial 2019 de l'Ajuntament basada en el pressupost del 2018 és de 1.844.266 en 10 euros. Per tant, de cara a l'acció social estaríem parlant de l'1%, que són 18.442 en 66 euros. Per tant, si vos pareix bé, passem a votar l'aprovació de la massa salarial 2019. Vots a favor? Una pregunta, Esther. S'ha de publicar algun puesto l'aprovació de la massa salarial? No és necessari? No, l'aprovació de la massa salarial no. Val, d'acord. Pues l'ordenança sí que, recordeu publicar-la al BOC l'antes possible, vale? Sí, no, ara anem a preparar els decrets de tot, de reglament, els edictes de reglaments i de l'ordenança. Vale. Vale, pues bueno, això és el que he donat de si el plenari. Gràcies per assistir i res, hasta la pròxima. Adéu. Adéu.